Piropoema. Laic a que la natura s'hagi apoderat de les bancades. Meliflu sentiment em desborda. Aborda canonades d'una melòpea profusament refractària, gaudiniana, eixamplada pels fonaments orbiculars de l'arquitecte Vitern. Figueres, sense centelles espornegen per l'embalat aeri de la Santa Creu. La seva comparsa, un castell de focs elevat al cel. Feliç fi de festes, figuerencs, ens veiem l'any vinent, ho estem aconseguint. Salut i prosperitat.